Al centre d'equitació esportiva Cardedeu comença la Lliga Catalana després de guanyar per cinquena vegada i tercera consecutiva la Champions League de Horseball, enguany disputada a la població francesa d'alemans. Els cardedeuencs es van enfrontar a l'equip francès de Chamli en un partit que va ser molt complicat. A la primera part els francesos anaven un gol a quatre i a la segona quatre gols a sis fins als últims 13 segons de partit, on es va decidir tot ja que els cardedawengs van aconseguir posar-se amb 7 gols davant els 6 dels francesos. Crec que l'equip que va arribar a la final de França, que va ser el Chambly, un equip que venia molt preparat tant per guanyar-ho com per... els tenien molt estudiats i va ser els últims segons que es va decidir, quan quedaven 13 segons, es va poder decidir qui era el guanyador solen ser nosaltres. Després de guanyar el campionat europeu, ara toca preparar la Lliga i el primer partit contra l'Alforges, que serà complicat pel centre d'equitació esportiva Cardedeu. El primer partit l'afrontem una mica complicat, més que res perquè són jugadors nous, molts dels jugadors del Cardedeu han marxat, alguns alguns per temes de, de família han marxat a Itàlia, altres per temes de feina han marxat a jugar al Malla, que és el rival directe diguem, del Cardedeu, però hem un tirat de jugadors de la cantera, però quasi quasi no ens ha donat temps a preparar la temporada. Quasi quasi arribem molt justos de preparació, però bueno, hem de començar i en què passa. Potser ser un any d'adaptació de l'equip, ja ho veurem. Caldrà veure ara com s'adapta el nou equip als canvis de la plantilla i si poden mantenir els mateixos resultats que fins ara a les competicions.